Hola, què tal? Molt bona tarda. Un nou centre comercial al sector de Montserrat arrencarà a la primavera del 2017. Està impulsat per la promotora City Group, que crearà més de 30.000 metres quadrats destinats a la venda, just al costat de l'Aroski. Ja hi, hi ha confirmats Mercadona i Bricomarc, en dos dels 14 locals disponibles. També està previst un aparcament soterrani d'un miler de places i un autorrentat de cotxes. Ampliem detalls després del sumari. L'altura terrassa no es mou en un mes i es manté en les 19.018 persones. No havia passat mai, almenys en els últims 11 anys. En un any ha baixat en 2.277 persones. Els alcaldes del Vallès Occidental faran front comú per garantir el dret a l'habitatge i l'accés als subministraments energètics. També es crearà una taula comarcal per defensar la millora de l'atenció sanitària. El Centre de Normalització Lingüística i Fundació Mina han organitzat una taula rodona com a col·lenda d'un curs de català. Destaquen la importància de la llengua per a la integració. D'aquí a poc més d'un any podria ser realitat un nou gran centre comercial a la zona est de Terrassa, en concret al sector Montserrat, a tocar amb l'Aroski. De moment se sap que en aquest nou complex s'ubicaran un nou establiment de Mercadona i un altre de Bricomarc. El sector de Montserrat s'està gestant una gran àrea comercial, a l'espai que hi ha just al costat de l'Eroski i el Viena, entre els carrers Navarra i Cantàbria. Aquesta àrea està impulsada pel promotor immobiliari City Group, que crearà 30.000 metres quadrats de superfície destinada al comerç, distribuïts en 14 locals. Per fer-nos una idea, l'esclat de l'Avinguda Josep Tarradellas en té 4.500. Dos dels 14 locals ja estan confirmats, Mercadona i Bricomarc. A banda, hi ha previst un aparcament subterrani de 1.000 places i un autorrentat de cotxes. Tota la informació disponible fins ara està a la web del projecte anomenat Terrassa Plaça, ja que els promotors de moment no volen fer declaracions. Fins i tot ja hi ha recreacions fetes amb ordinador de com quedaria la zona. La web presenta aquest espai comercial com un nou pol comercial de la ciutat i argumenta la seva ubicació a Terrassa per la capacitat de treure clients. En calcula més de 300.000 potencials. També per la falta d'una oferta similar a la zona i per ser una ciutat en projecció i creixement. L'Ajuntament fins ara ha confirmat que la llicència d'obres majors està demanada i en tràmit. La llicència d'obres menors ja està adjudicada per l'enderrocament d'una nau. Segons el POUM, la zona on es construirà Terrassa Plaça està destinada al sector terciari. Les obres estan previstes que comencin el mes que ve i que acabin la primavera del 2017. L'atur a Terrassa no es mou en un mes i es manté en les 19.018 persones. En un any ha baixat en 2.276 persones. A la comarca l'atur gairebé no ha variat i s'ha incrementat en una dècima al gener respecte al desembre. No havia passat mai, almenys en els últims 11 anys. L'atur a Terrassa no s'ha mogut gens en un mes. Hi ha 19.018 aturats, exactament els mateixos que al desembre. La taxa es manté per sobre del 18%. En un any, l'atur ha baixat en 2.277 persones, un 10,7%. A la comarca, l'atur gairebé tampoc no ha variat. S'ha incrementat en 99 persones al gener respecte al desembre, un 0,1%. Avui hi ha 66.628 bellesans sense feina i la taxa es manté inferior al 16%. En els darrers 12 mesos, el conjunt de persones sense feina al Vallès Occidental ha baixat en 8.676, un 11,5%. A Catalunya l'atur ha pujat en 2.412 persones, un increment dels més baixos en un mes de gener. Ara hi ha 518.080 catalans que busquen feina. La SACOT considera que aquesta pujada és estacional i que es deu a l'acabament de la campanya de Nadal. La patronal destaca com a positiu que l'atur ha baixat al sector industrial i en la construcció. Front comú dels alcaldes del Vallès Occidental contra la pobresa energètica. Aquest dimarts s'ha fet el Consell d'Alcaldes de la Comarca, el qual també ha aprovat crear una taula comarcal de salut formada per tots els ajuntaments per defensar la millora de l'atenció sanitària. Primer, l'ENS farà una diagnosi de la situació actual. Els alcaldes del Vallès Occidental faran front comú per garantir el dret a l'habitatge i l'accés als subministraments energètics. Volen donar compliment a la llei 24 barra 2015, aprovada al Parlament el juliol. Per fer-ho, crearan una comissió tècnica d'habitatge i serveis socials. A més, una taula de treball desenvoluparà programes de lluita i mitigació de la pobresa energètica. També instarà les empreses subministradores a constituir un fons solidari junt amb els ajuntaments per cobrir els deutes d'energia de les famílies en risc d'exclusió. Per al Consell Comarcal, aquest és un tema absolutament prioritari, tenint en compte que a la zona hi ha 223.878 persones en risc d'exclusió social i més de 5.000 habitatges buits. La força de poder sumar 23 municipis, de poder sumar més de 900.000 habitants, a l'hora de poder allòs no, parlar de tu a tu amb els grans tenidors d'habitatges, amb els bancs, amb les entitats financeres, amb les empreses de subministrament d'aigua i llum, de gas, Això jo penso que ens pot donar una força absolutament imprescindible, per tal de poder desenvolupar completament aquest espai normatiu. Aquesta suma d'institucions, de, de aquesta suma de ciutadans, el que ens ha de donar és la potència i la força per tal de poder trobar aquestes solucions que són necessàries i urgents i que a dia d'avui no són part de la responsabilitat social corporativa, de cap companyia privada, sinó que són una obligació legal. Què necessitem? Necessitem lobby, i a la comarca el tenim. A la comarca tenim lobby, tenim persones que necessiten l'aplicació d'aquesta llei i no dubtarem en ser valents i aplicar-la. I si cal multar les companyies administradores, ho farem, i si cal obrir expedients de sessió perquè no ens cedeixen vivendes, també ho farem. D'altra banda, el Consell d'Alcaldes també ha aprovat crear una taula comarcal de salut formada per tots els ajuntaments per defensar la millora de l'atenció sanitària l'ENS farà una diagnosi de la situació per concretar l'impacte de les retallades en la sanitat pública i poder trobar solucions en l'àmbit de les urgències, les llistes d'espera i les derivacions a la privada. A més, demanarà una reunió amb el conseller de Salut per abordar la situació. El president de Minyons de Terrassa i secretari general de la UGT a Osona, Cesc Poc, ha estat nomenat nou director general de l'Agència Catalana de Joventut adscrita a la Direcció General de Joventut de la Generalitat. En les passades eleccions, Cespoc anava en el número 54 de la llista de Junts pel Sí, en representació d'Esquerra Republicana. El nou govern de Transició Nacional ha volgut confiar al servei als jo joves a poc, malgrat no sortir escollit per la seva posició en les llistes. L'Agència Catalana de Joventut presta serveis als joves amb diversos programes i gestiona els serveis que la Generalitat desplega en aquesta matèria. També assessora els ens locals en matèria de joventut joventut. El Terrasenc, que segons Esquerra, ja va demostrar la seva capacitat organitzativa quan va ser president de la secció local, haurà de vetllar per l'Observatori Català de Joventut, la xarxa catalana de serveis d'informació juvenils, el punt d'informació jove, la xarxa del vers Xanascat, o el carnet jove. que tingués la filosofia doncs, de la... Una taula rodona sobre el català ha tancat el 19è curs patrocinat per Mina. Durant l'acte s'han lliurat els diplomes als 18 alumnes que han acabat el tercer grau de català bàsic. Els alumnes de diferents procedències i professions han explicat com el català ha estat important per les seves trajectòries personals i professionals. Parlar català t'en pots sortir. Amb aquest títol, el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí i la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa han organitzat aquest dimarts a la tarda una taula rodona com a acte de cluenda d'un curs de català. Durant l'acte s'han lliurat els diplomes als 18 alumnes que han acabat el tercer grau de català bàsic, el 19è curs patrocinat per la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. Els alumnes són de diferents procedències i professions i expliquen com el català ha estat important per a les seves trajectòries personals i professionals. El que vaig fer a començament és tenir-lo clar, aprendre la llengua on estic vivent, perquè és bàsic per trobar feina i per viure i per ajudar els teus fills a l'escola i per tot el que estàs fent dins d'una ciutat, està relacionat amb la llengua. Catalunya ja m'agrada, vull dir, jo la veritat és que vaig aprendre perquè a mi m'agradava el català, vull dir que no vaig fer per obligació, vaig aprendre perquè jo tenia ganes d'aprendre el català i el més abans possible i volia parlar i... No tenia res de coneixement de català i com que treballo amb el públic, soc ceramista, em vaig apuntar als cursos bàsics de, ser, de, de català i bé, i m'ha encantat, sóc una mica addicte del, del, català. Per mi el català no és més que una llengua, és com un passaport social. Eh, l no l'he utilitzat, m'ha servit per, per incorporar-me a la societat, per integrar-me i ha sigut molt fàcil per mi també. Des de l'organització dels cursos es destaca la importància de la llengua per a la integració a la comunitat acollidora. Crec que hem fet, modestament, crec que hem fet una bona labor. Una bona labor de cara a tots els col·lectius de persones que com vosaltres que avui recollireu el diploma que us acredita aquests estudis cursats eh, crec que han fet una bona labor envers totes les mateixes i també envers la pròpia societat terrasenca societat cada vegada més, més multicultural. El català, el català com a ús de la llengua com a pròpia, que fa que hi hagi una integració social, una integració que va més enllà de la pròpia integració i que té a veure a la llengua, que la llengua és una eina d'integració social a dintre d'una societat, a dintre d'un país. Des del 2006, la Fundació Mina patrocina en col·laboració amb el Consorci l'organització de dos cursos anuals de català per a immigrants, amb un total de 25 alumnes per grup. Uns cursos que han costat 56.000 euros i pels quals ja hi han passat 430 persones. Representants de la xarxa d'Economia Solidària, la XES, de Terrassa, han estat rebuts aquest dimarts a la tarda a l'Ajuntament. En concret, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, s'ha reunit amb una delegació d'aquesta xarxa encapçalada per Joan Pi, Javi Roldan i Santi Martínez. Tots tres han presentat de forma oficial l'entitat i li han explicat els nous projectes que la xarxa d'Economia Solidària té previst posar en marxa properament. La trobada s'ha fet a la sala de presidència de l'Ajuntament de Terrassa. El Centre Cultural engega un cicle de conferències sobre la persona amb un acte de caire mensual. Porta per títol 90 minuts per viure i es parlarà, entre d'altres temes, de sostenibilitat, salut o economia. El primer ponent serà el músic i musicoterapeuta Nacho Terrés. zona de forma multidisciplinar i transversal. Porta per títol 90 minuts per viure i es parlarà, entre d'altres temes, de sostenibilitat, salut, economia, espiritualitat, benestar o ètica. La iniciativa neix com a cicle, però aspira en un futur a consolidar-se com a espai de trobada d'empreses i persones amb tres principis bàsics, humanisme inclusiu, ètica i rigor conceptual i acadèmic. Durant uns quants anys, el Centre Cultural va organitzar el cicle de conferències Temps per Saber, que es va deixar de fer. L'antiga fundació Caixa Terrassa, que gestiona el centre cultural, assegura que 90 minuts per viure és un projecte nou desvinculat del seu predecessor. Que hi ha organitzacions, associacions, des del món de la gerontologia, des del món de, de la sanitat, des del món de l'assistència, etc., que puntualment i de manera molt específica poden tocar algun d'aquests perímetres que nosaltres toquem, però la voluntat, diguem-ne, de ser eh, pluridisciplinari i transversal, com és el que ens anima, com a tal, dic, ens va semblar que Terrassa eh, doncs no existia com a tal. El primer conferenciant serà el músic i musicoterapeuta Nacho Terrés, integrat del grup Gossos, amb la xerrada bategant junts en la complexitat del món d'avui. I Jo no vinc aquí a mostrar ni a ensenyar res, sinó vinc a compartir coses, reflexions al voltant de la vida i al voltant de coses que a mi em semblen a partir a nivell particular i que crec que cada cop hi ha més gent que els hi semblen importants, que són preguntes sobre el que fem aquí i sobre què hem de fer per tirar tots plegats endavant en aquest món complex en el qual el vivim. Les properes conferències seran sobre espiritualitat i sostenibilitat a càrrec de l'escriptora Laia Déu Mada, el sentir-se bé a càrrec del psicòleg i escriptor Xavier Guix, antídots pel cansament moral amb Maria Mercè Conangla i sobreviure al moment present amb el formador Valdi Figueres. ...tots hi participen de forma desinteressada. Les sessions es faran cada segon dilluns de mes... ...d'aquí al juny a les 7 de la tarda... ...a la renovada Aula Magna del Centre Cultural. Aquesta setmana es tanca la segona fase... ...de la campanya Puja a la Furgo... ...que el passat estiu va començar la Fundació Prodis... ...i que pretén arribar al miler de donatius... ...la xifra que realment necessita... ...per completar el pagament del vehicle. Els noms d'aquesta segona part de la campanya... ...retolaran a la part de la furoneta que encara està en blanc... De fet, ara només falten 28 noms per completar-la. Són els noms de les persones, entitats i col·lectius que han microfinançat la nova furgoneta de Prodis, que ja fa mesos circula pel carrer. L'adquisició de la furgoneta va ser possible gràcies a les microdonacions de 30 euros cadascuna i que s'han ingressat al compte de l'entitat. La campanya la van iniciar el juny de l'any passat. Amb aquesta campanya Prodis ha renovat la furgoneta que feia servir i que ja superava els 15 anys d'antiguitat. Comencem a repassar els esports en bàsquet femení. La JET s'ha assegurat la permanència i lluitarà pel títol de Copa. El conjunt Agarem va derrotar el Bencrí de Banyoles i entra en el grup de favorits al títol quan queda encara una jornada per acabar la primera fase. El Conatació Terrassa, per la seva banda, va superar l'Olot. La joventut esportiva a Terrassa ha aconseguit el gran objectiu de la temporada, la permanència a la Copa Catalunya Femenina. Després d'uns anys de patiment, on havia d'assegurar-se a la segona fase, ser o no ser la màxima competició del bàsquet català, aquest cop l'equip Agarenc ho ha assolit molt abans. En la penúltima jornada de la primera fase, el conjunt que dirigeix Jordi Justribó va derrotar diumenge el Benquiria de Banyoles per 51 a 38 al pavelló de Can Llofresa. D'aquesta manera serà un dels 10 equips que lluitarà pel títol i per classificar-se pel playoff de Sens. El Banyoles, que haurà de lluitar per no baixar a la primera catalana, no ho va posar gens fàcil. Les gironines van dominar al llarg dels dos primers quarts i al descans guanyaven de 13 punts, 16-29. A la represa, la millora de la jet tant en atac com en defensa li va permetre remuntar i fer-se amb aquest valuós triomf. Dissabte, les de Just Tribot visiten el coer, els Rosploms. A la primera catalana, el club Natació Terrassa continua amb la seva ratxa positiva i va començar la segona volta amb victòria, després de superar per 62 a 48 el club Olot. No va ser un partit gens fàcil, tot i el marcador final, i veient els resultats de tots dos equips fins ara, les de Vicente Gómez són segones, mentre que el conjunt de la Garrotxa ocupa la penúltima posició. El partit va estar marcat per les alternatives en una i altra cistella, i no va ser fins als darrers minuts quan el Natació va aconseguir un parcial de 27 a 9 que va ser determinant dissabte les agarenques visiten el de Dalt. I en bàsquet masculí, treballades victòries de l'Esfèric i del Sant Pere davant l'Almeda i el Ribes, respectivament. El conjunt de la Sagrada Família va guanyar la pròrroga, mentre que els del Casal van resoldre en dos grans últims quarts. En canvi, en natació no va poder completar el ple garenc i va caure a la pista de l'Artés ple de victòries dels equips agarencs que militen en la primera catalana masculina. L'esfèric va sumar dissabte al quart triomf en les darreres cinc jornades després de superar l'Almeda per 89 a 84 i se situa en novè a la classificació al grup tercer. L'equip de José García va anar de menys a més durant el partit. Les facilitats en defensa dels agadencs van permetre al seu rival manant el marcador fins al punt de trencar la barrera dels 10 punts al descans, 23 a 34. A la represa, però, l'esfèric va imprimir un ritme més alt al partit. Combinat amb la regularitat en atac i les millors prestacions defensives, els de la Sagrada Família van anar aixugant les diferències fins a forçar la pròrroga en el darrer segon. En el temps afegit, els terrasencs van continuar amb la seva dinàmica a l'alça per emportar-se els dos punts. El grup segon triomf també pel Sant Pere Solmania, que presenta els mateixos números que l'esfèric, quatre victòries en els últims cinc partits, la darrera dissabte a la pista del bàsquet Ribas, a qui va derrotar per 63 a 80. Els de Xavi Camacho van dur l'iniciativa en tot moment, destacant sobretot el seu encert en el tir exterior. Al descans guanyaven per 3 punts, 30-33, unes diferències que es van anar incrementant en els dos últims quarts. Amb aquesta victòria, el Sant Pere surt dels Jocs de Descens. El club de Citarraça, per la seva banda, no va poder completar la bona jornada dels equips agarencs i va perdre per 73-59 a la pista de l'Artés. Els de Jordi Sociats continuen penúltims a la Copa Catalunya. I en Corbol, l'assessoria Vallparadís va guanyar fàcilment l'AE Lladonosa per 11 a 37. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela no va tenir excessius problemes per desfer-se del coer a la dotzena jornada de Lliga, en el seu retorn després dels compromisos europeus. Els agarens continuen tercers. L'assessoria Vallparadís va aconseguir un còmode triomf a la dotzena jornada de la Lliga Nacional de Corbol, en el seu retorn després del compromís europeu. El conjunt de Miguel Ángel Tovaruela va superar per 11 a 37 el cué de la competició, el Lladonosa de Lleida. Un parcial de sortida de 0 a 8 dels agarencs va deixar resolt el partit ben aviat davant d'un rival que encara no coneix la victòria. Al descans, el Vallparadís ja guanyava per 5 a 18, un tanteig que es va incrementar a la segona meitat. Els de Tovaruela es mantenen tercers, però amb dos partits menys que els primers classificats. Precisament el primer i segon de la Lliga, a Barcelona i el Castellbisbal es van veure les cares en aquesta jornada, una setmana després de la seva participació a l'Europa Shield. Es preveia un partit molt equilibrat entre dos equips que estaven empatats a 13 punts, però el conjunt de Dani Vidanya va ser superior i es va imposar per 21 a 15. A Barcelona va oferir el títol europeu a la seva afició. Parlem ara de futbol americà, perquè a la Lliga Catalana, tercera derrota per als Terrassa Reds, que diumenge van perdre a casa i, sorprenentment, davant dels Barcelona pagesos per 6 a 13 a la cinquena jornada de Lliga. Partit molt equilibrat, però que els visitants van saber resoldre per sumar un triomf que els permet somiar amb la classificació per a les semifinals pel títol. Eagles, Reds i Pallesos empatats amb dues victòries, amb dues victòries i tres derrotes, lluitaran per un lloc per al playoff, on ja hi estan classificats els Argentona Box i els Senglars Falcons de Girona. A la penúltima jornada de la fase regular, els Reds visiten els Torrelles Legends amb l'obligació de guanyar per seguir aspirant al títol. I a la Copa Catalana de Segona Femenina de Rugby, meritori empat de les carboneres en el partit que van disputar dissabte a Can Jofresa, davant el de l'Hospitalet. Les agarenques van dominar el partit, però no van saber transformar-ho en punts, tot i que van estar a punt d'aconseguir més d'una marca tant a la primera com a la segona meitat. La defensa riberenca, molt ben posicionada sobre el camp, va evitar que el marcador es mogués. Així doncs, tot i l'emoció del partit, el resultat va ser d'empat a zero. Aquest és el segon empat en tres partits de l'equip femení dels Carboners que jornada rere jornada demostra una millor compenetració i adaptació a la categoria. Ivan Tibau ha deixat de ser el secretari general de l'Esport de la Generalitat, segons s'ha fet oficial aquest, eh, dia, aquest dimarts del migdia. El relleu l'agafa el vilanoví Gerard Figueres, fins ara director del Consell Català de l'Esport. Tibau, a qui veiem en aquestes imatges a Terrassa el març del 2012, durant una visita al poliesportiu Campalet Can Jufresa, ha estat la màxima autoritat esportiva a Catalunya durant cinc anys. Va arribar per succeir en el càrrec Anna Pruna, Gerard Figueres, de 33 anys, és regidor per Convergència i Unió a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú des del 2007. També va ser diputat al Parlament de Catalunya entre el 2010 i el 2012. Dijous es farà el traspàs de poders. El nou director del Consell Català de l'Esport, en substitució de Figueres, serà Antoni Reig. Tots els genets i els cavallistes que ens han volgut acompanyar. Amics de les Arts i Joventuts Musicals continua amb el seu cicle de taller de lectures llibertàries. Són cinc sessions en les quals el grup d'opinió d'Amics de les Arts proposa als participants i de forma gratuïta posar en coneixement a algunes de les propostes llibertàries anarquistes dels segles XX i XXI. La d'aquest dimarts ha estat dedicada a la figura de Takis Fotopoulos, a càrrec de Joan Pedragosa, del grup de reflexió per a l'autonomia. Fotopoulos és un filòsof polític i economista i activista social nascut el 1940 a l'illa grega de Kios. Va ser el fundador del projecte i del moviment per a una democràcia inclusiva que representa una síntesi de la democràcia clàssica i el socialisme llibertari juntament amb les corrents radicals en els nous moviments socials. La segona d'aquestes treses les que. Avui acabem l'informatiu amb imatges de la desfilada que va fer la Terrassenca Txell Mires el dilluns a la passarel·la 080. La dissenyadora va presentar la seva col·lecció per a la propera tardor hivern. Es tracta d'una roba que reinventa l'estètica tancada i estricta del vestuari dels ordres religiosos. Mires va presentar les seves propostes de negres, blancs, grisos i marrons. Amb imatges d'aquesta desfilada, ens acomiadem, recordeu que teniu més notícies al tarracadigital.cat i a les xarxes socials. Que vagi molt bé, bona tarda.